En l'àmbit del dret tenim dues grans vessants. Tenim l'àmbit internacional i l'àmbit dels estats. Per una banda, el dret internacional intenta regular-ho a través de convenis principalment. Sí que tenim també declaracions que el que fan és proclamar d'alguna manera principis generals que no són vinculants a nivell jurídic, però sí que tenim convenis, sobretot a nivell regional europeu, que regulen l'àmbit de la protecció de dades. Després, aquests convenis són traslladats en l'àmbit nacional a través de legislacions i adaptats i transcrits. Això què implica? Que hi ha una harmonització o intenta establir-se per tal que els estats, amb les organitzacions internacionals i el plànol internacional siguin el més homogenis possibles, garantint així la protecció de la dignitat humana, entre d'altres principis generals. Per què la dignitat humana? En aquest cas, la dignitat humana és un aspecte que té a veure intrínsecament amb la protecció i amb les dades, sobretot si parlem de dades de salut, genètiques, etc. Per això és molt important que vagin de la mà, i s'arribin als majors consensos possibles. D'alguna manera serien els grans blocs que tenim que regulen la protecció, diguem, o les dades, diguem.